Acostar-se a Miquel Vidal, Marratxí, 1966. És molt senzill. Planer, proper i disposat sempre a donar una mà i a facilitar les coses. Tant de bo tothom del món fos per un estil. Si el sentiu, en totes les seves respostes hi ha un més enllà. Bueno, contaré un poc el tema del jutjat de pau. Fa quasi un any i mig va canviar la llei. El jutjat de pau, el registre civil ha canviat molt. Ara hem passat a ser oficina municipal de justícia, on la nostra labor seguir fent la mateixa de cara a certificats i de cara a conciliacions, qualque judici, i el que són les noces només fem els expedients. Ara les noces pot fer un notari, pot fer un capità de barco, pot fer un capellà, com abans, o el concejal o el batlle. L'únic que quan les ha fetes només fan un acte i aquest acte nosaltres l'hem de seguir registrant perquè sigui vàlida. Vaig fer 407 noces fa un any. Ara diuen el ministre Bolaños que mos tornarà a posar i el que és el jutjat de pau de Marratxí teníem quasi 40 i pico mil d'habitants. Estem d'escoll va avançar a Llomajor, ara estem a punt d'avançar a Manacor i Eivissa i amb això ens posarem quasi els 300. Només en Palma per davant i que hi ha 51.000. Tot això sí que és molta feina i cada vegada més conciliacions i també podrem a partir d'ara fer qualque judici que sempre i quan no tingui un valor de més de 10.000 euros. Procuram ajudar els ciutadans, procuram ser propers a ells i molt venen conflictes i queixes de molt variats temes. Tenim un 85% de positius, és la veritat que creiem que estem contents i fa unes setmanes me vaig presentar com a segona vegada per jutge de pau i ens han triat 4 anys més i seguirem fent feina per ells. Molt bé. No es conforma en respondre simplement amb una frase, és extensiu i amplia molt la relació d'activitats, possibilitats o enumeracions. En certs casos fa tota una filosofia i sempre té, almenys, una anècdota a mà, generalment basada en les seves pròpies vivències o experiències, per il·lustrar aquell punt en concret. Si teniu ocasió de sentir-lo, jutjau, verb molt apropiat en el seu cas, vosaltres mateixos. Un lleu somriure, permanent, net i clar, és la carta de presentació del nostre personatge d'avui, en Miquel Vidal Muntaner, jutge de pau de Marratxí. Amb en Miquel és fàcil la conversa. És gent del poble, ho sap i desprèn orgull de ser-ho. Parlar amb en Miquel és fàcil. A tots, vull donar la meva opinió sobre aquest dineret en personatge que organitza en Biel, molt fructífers. Són 10. M'agrada molt perquè coneixem personatges, companys que ja sí tenen relació amb ells i sobretot totes aquestes opinions d'altres que venen, que experiències que han tingut i són gent molt propera i que de vegades tenim poc en comú. Vàrem fer un dinar de frit de Pasco que va ser excel·lent. Va venir Xisca, Maria Deà, en Gavi Montaner, Miquel Deà i en Biel. Tot va sortir excel·lent i m'agradaria molt tornar a repetir amb més gent tots aquests dinerets que fem perquè és molt positiu tenir de vegades aquestes diferents opinions de totes aquestes coses que ens revolten. De vegades va equivocat en so
el seu pensament sobre quins temes, i allà pues, o te rectifiquen o de vegades imposes tu els teus criteris. Però tot això crec que és positiu i m'agradaria seguir venent aquests dinerets, perquè realment és una idea colossal d'enviar. Toca un caramull de temes, però el que més ens interessa és la seva vessant de jutge de pau. Crida l'atenció la seva entrega i la sobreocupació que, al meu veure, comporta. En Miquel en parla, sempre de manera neutra, sense traspuar cap tipus de neguit, i dedica un intens horari i, com no pot ser d'altra manera, algun moment desagradable també passa, un problema de parella. Per a ell ha estat, fins ara, el que no hauria volgut mediar. També ha de mediar per arribar a acords entre parts en conflictes veïnals. El tarannà amigable que desprèn en Miquel de Vent segur que l'ajuden en aquesta tasca. M'agrada molt aquestes iniciatives d'enviar, de fer aquest dineret en personatge. Ja me va tocar, he vingut a altres que han estat superpositius, gent que no coneixia, altres que sí, que ja mos coneixem, i m'agradaria molt poder tenir l'oportunitat d'assistir a més. Cada vegada que fem aquest dineret te trobes opinions i te trobes diferents criteris i crec que és una iniciativa d'en Biel superbona. Hem d'anar trobant aquestes persones tan interessants que venen per conèixer-les de ben de veres.